no és veritat que s'hagi de contraposar Itàlia i Europa, o Espanya i Europa, o Catalunya i Europa, o Movins de Rei i Europa, o Sant Boi i Europa. Més Europa és més Movins de Rei. Més Europa és més Catalunya. Més Europa és més Espanya. I aquesta és la gran diferència. I dibuixa dues úniques opcions. Dues úniques opcions. Hi ha més paperetes per a aquestes eleccions, però hi ha dues úniques opcions de cara al 9 de juny. La de més Europa, que representem els socialdemòcrates, la família socialdemòcrata i va de més ultradreta, que és menys Europa. I algú pot dir, els conservadors on són? Perduts. Perduts. No són fiables. Estan tontejant amb Meloni. Estan dubtant, abraçant postulats de l'extrema dreta. S'han deixat arrossegar per l'extrema dreta. Per això hi ha dues opcions la fiable, la de més Europa, que és la que, la que representem les candidatures socialdemòcrates, les candidatures socialistes i la de més ultradeta. És la diferència entre els arguments, les propostes, i l'insu i la cridòria. És la diferència entre la col·laboració entre municipis, entre territoris, entre països i la confrontació dins de territoris, entre municipis i entre països. És la diferència entre arribar a acords, pactes i consensos i imposar les coses per la llei de la força. És la diferència entre una economia que estigui al servei dels ciutadans o una economia que estigui al servei d'uns pocs. És la diferència entre apostar per un món regit per normes i per treballar per la pau i la diferència de defensar la llei del més fort també al món, la imposició del més fort també al món.